El canvi climàtic és ja una realitat. Per afrontar aquest repte global que ja estem patint, necessitem que tots els actors, sectors i institucions s'alineïn en defensa d'una economia circular per aprofitar més i millor tots els recursos i apostar per un creixement sostenible que, entre moltes altres indústries, la indústria cimentera té un paper destacat en aquest canvi de model econòmic. Fa pocs dies vam anar a visitar el centre que tenen l'empresa Ciments Molins a Sant Vicenç dels Horts. La indústria del ciment és la responsable aproximadament del 5% de les emissions de CO2 generades per l'home. La utilització de noves tecnologies emergents, com la captura i emmagatzemament de carboni, l'ús de combustibles alternatius i el reaprofitament dels residus fan que aquesta indústria pugui assolir una reducció potencial del 80% de les emissions l'any 2050. És hora de deixar enrere els prejudicis que sempre hi ha hagut sobre aquesta indústria i treballar conjuntament per aprofitar al màxim la capacitat de transformació energètica i la valorització dels residus. Espanya se situa a l'avantpenúltima posició d'un total de 16 països amb un 23,2% de substitució energètica en l'ús de combustibles alternatius. Seria important, per exemple, poder utilitzar el granulat de pneumàtics com a combustibles alternatius. La indústria cimentera ja crema coc de petroli per la seva producció. Per què no pot modificar la mescla en la crema de residus i incorporar la crema de pneumàtics? Holanda, per exemple, ja ho està fent. Si els pneumàtics han d'acabar cremats en una incineradora sense cap altre objectiu, per què la indústria cimentera no els pot aprofitar com a combustible? D'aquesta manera, s'evitarien els abocadors de pneumàtics i seguiríem el principi de l'economia circular. En aquest cas, la crema del pneumàtic com a residu serviria per la producció de ciment, com s'utilitza també la biomassa, els llots vegetals o combustibles derivats d'altres residus. Tenim davant una possibilitat molt important per apostar per la valorització energètica i dels residus a través de la indústria cimentera. Hem de saber valorar totes les oportunitats que els sectors ens ofereixen, perquè només aprofitant totes aquestes oportunitats serem més eficients i eficaços en la lluita contra el canvi climàtic i per un canvi de model econòmic.